Jordi Soler ja ha renunciat oficialment a la dedicació exclusiva que tenia fins ara com a alcalde de Caldes de Montbui. Ho ha fet en un ple extraordinari celebrat aquest dijous al vespre. Soler serà secretari d'Afers Exteriors i Unió Europea de la Generalitat, un càrrec que serà oficial la setmana que ve i que compaginarà amb l'alcaldia. Per tal de compatibilitzar les dues tasques, Soler renuncia a part de les hores que dedicava l'Ajuntament de Caldes i al sou de 50.000 euros bruts anuals. La mesura s'ha aprovat per unanimitat. Els portaveus de tots els partits de l'oposició han felicitat a l'alcalde pel càrrec, però han lamentat que ara Caldes no tingui un alcalde amb dedicació exclusiva. El ple també ha aprovat de manera definitiva un pressupost de 21 milions d'euros pel 2016, després de desestimar les reclamacions presentades per Units per Caldes i el Partit Popular. Les dues formacions van presentar al·legacions perquè en casos excepcionals es permet adjudicar obres de menys de 50.000 euros sense tenir els tres pressupostos que es demanaven fins ara. El punt s'ha aprovat amb els vots d'Esquerra, les abstencions de CIU i PSC i els vots en contra de Som Caldes i PP. El ple s'ha tancat aprovant una moció de suport a la declaració de sobirania del Parlament de Catalunya amb els vots d'Esquerra, Convergència i Som Caldes.